Fan falta treballadors, tot i això, encara hi ha més de 27.000 persones a l'atur. Estoy buscando trabajo y como soy mayor de 45 años es imposible encontrar nada. Menos mal que tengo 3 meses de paro y por lo menos con eso podré, pero bueno, tampoco se puede vivir con 700 euros. Cada persona amb les seves circumstàncies. Soy fijo discontinuo y nada, simplemente paramos 2 meses en verano y luego continuamos. Aquí d'enginyeria de lo que vaig estudiar jo, pues n'hi ha poquet. Bé, estarà ara el mes d'agost, fins a setembre, que tornen a obrir les llistes d'interins i menys si hi ha sort en els nomenaments. Però hi ha un perfil més generalitzat entre els inscrits a les llistes del SOIP. Són persones d'una edat més ja superior als 50 anys amb baix nivell d'estudis. De fet, gairebé 4 de cada 10 desocupats actuals només han completat l'educació primària. S'ha de fer formació i a tots els sectors. A més, és una cosa que les empreses estan demanant. Les empreses demanen plantilles i demanen plantilles qualificades. I entre els més de 27.000 aturats, elles, les dones, continuen sent majoria. Aproximadament un 57% encara és de sexe femení i un 43% de masculí. Les Illes Balears acumulen ja mesos amb una taxa d'atur administratiu que permet parlar de plena ocupació. Avui dia es troba en el 4%, molt per davall de la mitjana espanyola, que supera el 10%. Tot i això, el missatge del govern és clar. Qui estigui en edat de fer feina n'hauria de poder tenir.